tots quan passegem tenim una especial, una especial forma de caminar. Tots quan passegem tenim una especial, tenim una especial forma de caminar. Què sabeu com fa una tortuga? La tortuga per caminar té una forma particular. La tortuga per caminar té una forma molt especial. La tortuga per caminar té una forma particular. La tortuga per caminar té una forma molt especial. Tots quan passegem tenim una especial, una especial forma de caminar. Tots quan passegem tenim una especial, tenim una especial forma de caminar. Hi ha algú d'aquí on sabria dir com camino amb les granotes? La granota per caminar té una forma particular. La granota per caminar té una forma molt especial. La granota per caminar té una forma particular. La granota per caminar té una forma molt especial. Tots quan passegem tenim una especial, una especial forma de caminar. Tots quan passegem tenim una especial, tenim una especial forma de caminar. Parava de treballar, tot atrafegat, busca copiar. Nens i nenes, perquè se'n vagin les butxaques plenes, limpiem un petó de setmana de 3, 1, 2 i 3.